atac epilèptic, que és un episodi breu en el que, per desgràcia, tu no controles alguna part, no controles la sensibilitat, no controles la força i, el que és més complicat, no controles la consciència. Però no només és això, hi ha afectació de memòria, hi ha afectació d'estat d'ànim, o sigui, l'epilèpsia no només són crisis epilèptiques. Tinc mioclònies, que són petits moviments a braços i cames, i també tinc el frontal, llavors el que tinc afectat és la vista i la parla. Jo em porto molts anys amb ella i ja ho tens més superat i més tranquil, però provoca una mica d'angoixa, dir vull parlar i no puc, o deixo de veure-hi bé, tothom se gira, et mira. És una mica, dius, bueno, doncs tinc una crisi i com que tinc una crisi i ho tinc superadíssim, doncs que me mirin, no? És una malaltia que encara té un estigma molt important i s'ha vist que una persona que té un atac epilèptic, el dia que té l'atac epilèptic pot no trobar-se bé, tenir mal de cap, tenir dolors musculars, però va a treballar més que una persona que té migrany. Gairebé el 70-75% de les persones amb epilèpsia algun tractament els controlarà. I això vol dir que es prenen un fàrmac i que fa anys que no han tingut atacs epilèptics. El desconeixement crea por. El que hem de fer és explicar molt a molta gent que la gent que tenim epilèpsia fem una vida completament normal.